4 motius pels quals altres persones hi ha vegades que ens alteren profundament. És a dir, no és que només em caigui malament i no m'acabi de fer el pes, sinó que, ostres, és que sé que ve Pasqual o Mangual i se'm treuen les ganes d'anar-hi. Hi ha una llei que es diu la llei del mirall que explica molt bé quina pot ser la causa de que m'alteri tant. I n'hi ha 4. Una, no sé si es veu molt bé, Una és que justament això que tant em molesta parla de mi. És a dir, uh, ostres, és que no suporto la Manganita perquè sempre es pensa que té la raó, sempre té que tenir l'última paraula, sempre té que parlar sobre tots els temes, i treguis el que li treguis, el que sigui. I resulta que tu fas el mateix. Ens costa, com sempre, tot molt de veure quan té a veure amb mi, però segur que sabeu d'alguna persona, d'algun amic, d'algun familiar, que no li cau bé una altra persona i resulta que són iguals, no? I el que t'està criticant de l'altre també ho té ell, no? Doncs això ens passa a nosaltres. Justament això que no suporto té a veure amb una cosa que jo també tinc, que jo també sóc, però no m'accepto. En casos més extrems, doncs, persones que odien molt, no?, a un altre tipus d'altra gent o de col·lectius, no? Hi ha una pel·lícula, la d'American Beauty, que segur que si l'heu vista, doncs hi ha un personatge que té homofòbia i doncs per què la té, no? No dic més per si algú no l'ha vist, però bueno, és bastant evident. Hi ha gent així, no? Hi ha gent que odia justament la gent que té alguna cosa que parla d'ells i ells mateixos, no? Nosaltres mateixos no ens ho acceptem. Un altre motiu pel qual podem tenir-li molta mania a una persona? Doncs que estiguem en un extrem. És a dir, jo puc ser molt endreçada i, per tant, odiar i tenir-li molta mania a la gent desendreçada, no? I portar-ho molt malament. I em treu d'aquí si quan algú és desendreçat. Doncs seria el mateix, és un extrem. Amb coses que potser no siguin tan superficials, doncs quan sents algú o nosaltres mateixos, el que passa que sempre és més fàcil veure-ho amb els altres i menys amb nosaltres. Quan veus algú que et diu que no suporta no sé qui perquè sempre diu el que pensa i acostuma doncs, a ser una persona que segurament no es permet moltes vegades ser sincer o dir en un grup el que ella creu o el que ell creu, no? I per tant, li molesta, no porta bé que altra gent sí que sigui capaç de fer-ho. Un tercer motiu és que allò que no suporto d'aquella altra persona, potser jo no l'estic fent amb ella, però li estic fent a una tercera persona. És a dir, potser porto molt malament i no suporto el meu fill perquè de vegades em crida i jo no li he cridat mai i sempre li parlo superbé i sempre li dic les coses molt tranquil·la, però resulta que li crido a la meva mare, sí? O hi ha un company de feina que em fa bullying o que, m'aparta, etc. I, jo no suporto aquesta persona perquè jo no li he fet això, però resulta que potser dins del meu cercle d'amistats hi ha algú amb qui jo no estic tractant bé i l'estic apartant. És a dir, això que portem tan malament, que ens pertorba d'aquella altra persona, que ens irrita profundament, té a veure amb alguna meu perquè jo li faig a una tercera persona. No estem mai parlant de la llei del mirall amb coses del tipus cada vegada que no m'agrada alguna cosa té que donar-se això. No, és només quan és que m'irrita profundament. Quan és que em dol i tot, no suporto, no puc estar amb aquella persona, no? El cos m'està avisant, m'està dient alguna cosa. En aquest cas, que costa molt de veure, ostres, algú pot dir, doncs sí, a mi m'has fet pensar en algú, no? I això que em fa és que jo no li faig amb ell, no és veritat. Costa molt de veure. De vegades, la tercera persona pot ser nosaltres mateixos. Per exemple, no suporto el meu marit, no? Ja m'irrita profundament, no el suporto perquè jo sempre sóc l'última per ell, no? Primer està
no sé, el futbol o no sé què, no sé quantos, i després jo. I per tu mateixa, en quina posició et poses? En quin lloc estàs? Et prioritzes? No et prioritzes? No, és veritat, sempre primer van els de més en tot i jo sóc l'última. Bueno, potser no l'estàs fent a una tercera persona, però tu estàs fent amb tu. Això que t'estan fent, el teu inconscient t'avisa de que, és que això tu també ho fas. I pot ser també amb tu mateixa. El quart motiu és per idealització. És a dir, porto molt malament X persona o X comportament. No sempre és la persona en global, no? És quan fa alguna cosa en concret. Per què? Doncs perquè no accepto la realitat. Jo voldria que la meva mare fos, jo voldria que la meva parella fos, jo voldria que el meu fill fos, jo voldria que no sé què, i no és així, és una altra cosa, i per tant m'irrita profundament quan em trobo amb la realitat. En el primer cas, en el de l'acceptació d'un mateix, que és un dels que més passa, no? Encara que sigui el que més ens costa veure, perquè és reconèixer que jo porto això dins, moltes vegades qui són les persones que ens irriten més i ens posen més de mala llet i ens fan bullir la sang? El nostre pare o la nostra mare, no? I segur que us ha passat algun cop que això que tan malament us queia de la teva mare o del teu pare, passen els anys i resulta que un dia et veus fent-ho igual, no? I dius, ostres, si estic fent el mateix que feia la meva mare i que a mi tant em treia de polleguera, no? Per què? Doncs perquè jo també era així. El que passa que fins que ho he vist, doncs he trigat el meu, no? Com a exercici que us proposo, que jo faig a mi mateixa, doncs quan una cosa em pertorba molt, quan una cosa m'irrita molt, apuntar-ho en una llibreta i analitzar-ho. Ho tinc jo i no m'ho accepto, estic posicionada en un extrem. Si és el primer, ho tinc jo, doncs ho haig d'acceptar, no?, que sóc així. Si és el segon, estic en un altre extrem, no? No suporto a la gent garrepa perquè jo sóc supergenerosa, per dir alguna cosa. Doncs sempre que estiguem situats en un extrem de la vida, sentirem malestar, perquè hi ha tensió, perquè la vida és equilibri, el yin i el yang. I si jo no puc entendre gens l'altre cantó, no? No puc tenir un matís, no puc veure grisos en un tema, doncs és probable que senti un malestar. Si és el tercer, ho faig en altres persones, doncs hauré de modificar-ho, hauré de buscar amb qui li estic fent això que tant em molesta que em facin a mi i modificar el meu comportament. Si és idealització, doncs tornem a l'acceptar. Ja sé que costa, són temes d'autoconeixement, és fàcil sempre posar a fora, no, és que són els demés, és que jo porto malament aquesta persona perquè aquesta persona X o Y o el que sigui, però jo res de tot això, no? El que està clar és que sempre hi ha una cosa o altra, amb molts matisos, no té per què ser tan exacte ni potser assemblar-se a ningú exemple dels que jo he posat, potser n'hi ha una altra volta de full, una altra manera de veure-ho. El que està clar és que quan a mi em fa mal la cama és perquè tinc alguna cosa a la cama. Si em fa mal el coll és perquè tinc alguna cosa al coll i és perquè tinc que posar-hi remei, no? Posar-hi salut. Quan jo tinc un mal emocional, no en qualsevol cosa, però quan a mi alguna cosa em fa mal, m'ho està fent passar malament, el meu cos m'avisa per alguna cosa. No és perquè sí, no és gratuït. Ni el dolor físic ni el dolor emocional és gratuït. Sempre hi ha un aprenentatge. Sempre hi ha alguna cosa que tinc que fer, alguna cosa que tinc que aprendre, alguna cosa que tinc que modificar o alguna cosa que tinc que acceptar. I el cos l'únic que intenta fer és avisar-me contínuament. Per això allò m'altera tant, no? Perquè el cos em diu, aquí hi ha alguna cosa, aquí hi ha quasi sempre un aprenentatge. Aprofiteu totes aquelles ocasions en les que ho passem malament, què puc aprendre? Què no estic veient? Què no estic treballant? D'acord? Espero que us hagi agradat. Qualsevol comentari, ja sabeu com sempre, en el mateix vídeo o a gemapallars.com i si creieu que pot agradar més gent, doncs compartiu o subscriureu-vos. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. Adeu!